crear com diferents tipus de continguts. Coses vam aprofitar. Penso una mica l'any passat, amb un dels responsables, juntament amb molts altres, com crear un podcast. Si fos només podcast, hi hauria només engegar el rec d'àudio d'aquestes antigues que no es fan servir. Vull dir, l'aula d'aquí al costat per si hi ha gent que fa com de públic. Administratiu antic, doncs vam fer una sèrie d'entrevista, com podem fer ara, que tant pot ser en personal docent com personal extern a l'escola, que sigui interessant. Un altre, doncs, de crear directe. Bon dia, què vol? No, miri, no. Ara no el puc agafar, que no ho sabeu que estic a classe. Truqueu més tard. El Despatx, un podcast de Badruna Navàs que farà que vulguis tornar a estudiar. Sap què? Ara no puc en aquests moments. En tot cas, em truca més tard. Benvinguts i benvingudes al primer capítol del nostre vídeo podcast, on coneixerem una miqueta més el com i el perquè d'aquest nou espai. Per fer-ho tenim el màxim responsable d'aquest podcast, és a dir, el Marc Sibila. Primer de tot, el teu nom complet. Marc Sibila Vidal. Mes i any de naixement, si el vols dir. Agost del 1978. Com estàs, primer de tot? Bé, estic molt bé, però t'has saltat una part del guió que has dit màxim responsable i no. Soc un dels responsables juntament amb molts altres, Vale. Pensava que eres el... No. Vale. Ben dit. Doncs bé, començarem amb les preguntes sobre aquest podcast. Primer de tot, d'on surt la idea de crear aquest espai i quan comença? Mira, tot comença una mica l'any passat amb un grup de segon de batxillerat que havíem de fer una sèrie d'activitats relacionades amb els ODS i com que és com molt complicat fer el contingut, ens va semblar que una bona manera de poder transmetre moltes coses seria com crear un podcast. I vam tenir la sort de poder participar en un projecte dintre el Sambori que ens van oferir un aprenentatge amb un col·lectiu que em sembla que es deia Ràdio Intermitent, que ens van introduir molt en aquest món del podcast. I aquest espai, és a dir, aquesta aula, com és que l'has triat perquè sigui el teu lloc del podcast? Bueno, més que per quan tu vols realitzar alguna cosa és superimportant que hi hagi un espai. I aprofitant que aquest espai estava no en desús, però sí que el van buidar perquè van haver-hi uns problemes a la teulada i es van fer unes obres i llavors es vam aprofitar i va semblar que era una mida bona per poder-ho fer. També perquè teníem l'aula al costat i pot haver-hi més gent. I per què vas triar fer vídeo-podcast en comptes de no només podcast? Perquè és més fàcil fer un podcast que no necessites càmeres ni tants espais. Jo crec que perquè així afegim que a l'hora de treballar aquí dintre aquesta sala, si fos només podcast hi hauria només engegar el rec d'àudio, però en canvi d'aquesta manera podem treballar molta més gent, doncs ara mateix hi ha nosaltres dos i 4 o 5 persones més a darrere treballant i encara si hi haguessin més... Amb el tema de la càmera encara es podria fer moltes més coses. I una miqueta més detalladament, quines càmeres tenim, quines coses hi ha, decoració... Bueno, clar, de moment encara ho estem muntant entre tots una mica, però la idea era utilitzar càmeres com algunes càmeres web que havíem utilitzat al confinament, però no tenen gaire bona qualitat i no permet gaires maniobres diferents. I llavors ara de moment tenim càmeres de vídeo d'aquestes antigues que no es fan servir, com que ho fem tot amb els dispositius mòbils, i la idea és anar ficant-ne més. Doncs ara mateix n'hi ha 4, més una que podem enfocar fora al públic, que el públic, quan dic públic, vull dir l'aula d'aquí al costat per si hi ha gent que fa com de públic. Llavors, la idea que es digui el despatx, com va sorgir? Doncs aquest any, en lloc de molts de segon de batxillerat, a molts de segon d'ESO, els hi vaig plantejar el mateix. També estem participant en un altre projecte del Sambori que hem aprofitat per desenvolupar-ho més i una mica explicant-los la història, que això havia sigut un departament administratiu antic, doncs vam fer una sèrie de propostes de noms i el que va sortir que s'adequava més era el despatx. Ja que això havia sigut com un despatx, doncs podem recuperar una mica aquest nom. La música a la introducció, que és molt bona, com l'heu creat vosaltres? Mira, doncs la música també la van crear els de segon d'ESO, la vam anar modificant. La idea principal l'ha tingut l'Arnau Galera i a partir d'aquí l'hem anat muntant. La veu que se sent és del Santi Carcasona, que té una veu molt radiofònica i li vam demanar que
a veure si ens podia gravar la falca i molt amablement ho va fer. I llavors surten 2 professors més que s'han de descobrir qui són. Llavors, aquí, en aquest podcast, quin tipus de podcast vols fer, més o menys? Clar, la idea aquí que jo crec que aquesta aula ha de servir és per crear com diferents tipus de continguts. Un contingut tipus entrevista, com podem fer ara, que tant pot ser en personal docent com personal extern a l'escola, que sigui interessant. Un altre, doncs, de crear directament històries aquí dintre. Per exemple, també estem fent com uns microrelats, audiorelats, no?, que també dona per molt. I llavors també és molt important que puguem aquí explicar el contingut de coses que fem a l'escola. Doncs si vosaltres quan feu la Setmana de la Memòria Històrica, doncs quan torneu estaria molt bé que preparéssiu un podcast parlant de com ha anat aquella setmana, no? I així es queda registrat. I el més important, això es grava i tot, però per on ho podrem veure? Bueno, l'idea aquesta, a veure si aquest és el primer capítol que posem, però l'idea serà posar-ho al canal de YouTube de l'escola, però com que hi ha molta gent que els podcasts també els escolta només amb àudio, també estem obrint un canal a Spotify. Val. I per acabar, el futur que li veus en aquest projecte de podcast? Clar, el futur que li veig és que estigui muntat de tal manera que els alumnes, quan necessiteu utilitzar-los, sigui molt fàcil poder venir aquí, enregistrar-ho i acabar-ho d'editar i poder-ho publicar. I ara ja sí que sí, s'ha acabat. Moltes gràcies per compartir aquesta estona aquí al despatx amb nosaltres i ja està. I fins al següent capítol ens veurem per aquí a l'escola. Molt bé, gràcies.